Guat, ja ha estat de bo, això. Ja ha estat de bo. No em porta una feina bona, ara, que almenys he fet la meva feina. Bueno, idò, jo seguiré bollant pel bosc, perdut i solitari, sense ningú t'hi xerrar, i sense saber fer cap punyetera o truco. Oh, pobret! Pobret, pobret. Està perdut i tot sol. És un desamparado. No trobes que l'haurien d'adoptar? Bueno, Teic, és que jo havia pensat de que si n'adoptaven un, fos tan granadet. Vinga, Robin, només que tindrà que dormir solo i que va a coger una pulmonia. Claro, claro, si l'acollir seria un acte de caritat divina. Bueno, ja t'adoptarem. Mira quina llereta que poso! Llereta, llereta, molta llereta! Ara no vull queixar-se ni posto, jo no hi estic d'acord. Mira, mona, si han retempiat una patada en el pompis, ets la menys indicada per dir lo que han de fer, si l'han d'adoptar o no. A més, serà un puntasso tenir un fado vol aquí a la nostra tropa. Mira, hem pensat que si vols quedar, pot quedar. Bueno, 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 quina alegria que m'ha acabat de donar. Estic molt content que m'hagi convidat. Sí, jo vull, clar. Que quedi clar que jo... Txet. Que jo no podia consentir que partissis sol al bosc. Oh! Ah, però una cosa. Has de saber que aquí tots tenim una coreografia de grup. Vols que te la mostrem? Sí. Ah, vinga, niños, hem de fer, eh? Xet! Qui és el jefe aquí? Som jo. I jo fem el que jo dic. Ah, vinga, va, vinga, vinga. Som jo, la mon de més ratxosa que em vesca de raó. I trau. Jo som el té. Que degut de los bandoleros, ve! I jo, Naventa Fos, la que m'alegria es colça tots els llocs. I jo, en T, un segundón de primera. Fusió! I jo, som en Robi, l'aranya espumellana de tot Sherwood. D'això? I tu qui ets? D'això jo sou una nau fria i tu un mussol andinau. Nau? Això? Ah, sí, de su maestro. Que a la chiquilla me la encontró cuando estábamos en el campamento y le dije que viniese con nosotros, ¿no? Os puede hacer ayuda, ¿no? Sí, pensad així. Però tant tu com el fado bo, vos heu d'inventar una coreografia fins que arribem al castell. Això és genial. Però és la comunitat de l'anillo. D'això, hauríem de partir. He quedat amb poques puces perquè me passi informació sobre el torneig quan se faci de nit, fora del palau. Com és això? Com així quedes amb altres si ja no me dius res? Si no creu, he quedat amb poques puces perquè te passi informació del torneig. Ah, bueno. Ja, que sigui la darrera feixada que m'ho fas. Ah, vinga, avanti, cavalieri! ¿Sabes qué ha hecho el Poblense? Y tú, Ade, y creo que ha perdido de vez tercero. ¿Y que no jugaba con el Poblense? ¿Ves? Pero sabes que son de barrudo estos Poblense. Yo tengo un sobrino que juega delante de los centros de Poblense. Y es más pasto que un polo de paella. No, y de ahí sí. Paseaba. Se paseaba.
que coco! Oh, guapo. Ei, tio, tens notícies fresques? Sí, en els que havien de venir. Ai, Pussy, no seria els que han de venir. No, aquí no n'ha pogut venir cap. Com? En Guillermo Tell no ha pogut venir perquè ha tingut un empatx de pomes. I el més destacat ha estat en Legolas, que no ha pogut venir, que tirava llenya en Abelino, l'enano de la comunitat de l'anillo, i li ha fotut una destralada al braç. Això és genial! Però... tros de bocí de con i de canguro. Ara no. Ai, quin braç que tenia. I quan anàvem a la vorera del mar, li deia, ai, hijo mío, i en Rafael Nadal. Cagón d'ella de papallona. Ah, no veus que si no tenim competidors, segur que guanyem-ho tot, nois. És? A veure. Au, vinga, niño. Jo, Déu i gràcies, tu sí, eh? Va, posar noms tan cursis!